Els estudiants de quart d'ESO guanyadors del Premi Joves i Més van marxar ahir al matí a Planes de Son. Es tracta de 10 joves premiats per l'Ajuntament d'Olot pel seu esforç personal en l'àmbit acadèmic i pel seu compromís envers la ciutat. A mi no els hi fa molta il·lusió perquè és un reconeixement a la seva feina i sobretot jo crec que a part de la part lúdica del viatge també hi ha una part de convivència. Normalment i habitualment aquests grups de joves quan tornen són grups molt cohesionats, amb moltes ganes de tirar endavant, de fer coses. Els 10 joves, la majoria noies, passaran tota la setmana a l'equipament d'educació ambiental i científica Mont Natura Pirineus. Els joves que estudiem, que ens posem en cos de la ciutat, que fem activitats, que intentem ajudar en el que podem, doncs crec que és un reconeixement i crec que el premi, l'estada a Planes de Son 5 dies també està molt bé, és una oportunitat que no volia deixar perdre. L'Ajuntament d'Olot convoca aquests premis des de fa 6 anys per reconèixer l'esforç personal de 10 estudiants dels instituts de la ciutat. No es valoren només els expedients acadèmics, sinó que sobretot es té en compte la trajectòria de l'alumne i la seva relació amb la ciutat.